Bé, començarem l'acte. Falta gent, però ja passen 7 minuts i doncs ja és els de cortesia. Benvinguts a tots els que esteu aquí. Gràcies per venir, perquè a aquesta hora sabem que no és una bona hora per ningú, però sí que estem gravant tot l'acte perquè pensem que és un acte per col·legi molt important. És un acte que hi hem posat molta il·lusió i que quedi una mica per la posteritat, i pugui consultar-se a la web i la gent se'l pugui mirar. Llavors tenim moltes persones que ens parlaran, que ara us aniré presentant, i després que ara jo faci l'obertura vindrà la Núria Duasso, que ens farà la presentació del comitè d'ètica i agraïments als revisors del Codi Deontològic. Després el nostre gran advocat de tota la vida, des d'aquests 25 anys, el Francesc Vila, de Roca i Junyent. Tenim uns advocats poderosos que ens farà la relació entre el Codi i els aspectes legals de la professió. I després la Núria Oriol, que és membre de Junta, i tot el seu bagatge en el món de l'ètica i la deontologia és molt important, perquè ja la seva tesi doctoral anava d'aquest tema. I després tindrem la sort de tenir el José Francisco Cervera, que ens presentarà el seu llibre Competencias y habilidades profesionales de logopeda. És un llibre molt interessant, en els logopedes ens va molt bé, sobretot també els que estem a docència, ens va molt bé per tot el tema competencial i per la professió emmarca molt bé el que hauria de ser tot. Llavors, res, només jo faré la introducció de que el primer codi que va haver-hi del col·legi és del 2003, i llavors ens va semblar que han passat molts anys i que s'havia de revisar, que s'havia d'actualitzar, tot i que l'altre també ja estava molt bé, però que els anys fa que les coses s'hagin de revisar. I la Junta de Govern va decidir anomenar un equip redactor que pogués fer aquesta tasca. Res, només recordar que la nostra responsabilitat com a CLC, la més important és regular la professió, per tant un compromís de cara a l'excel·lència professional i tot el que és la responsabilitat professional i la protecció dels drets dels ciutadans. Per tant, tenir una guia ètica ens uneix, fa que tots tinguem uns valors semblants i que protegim d'aquesta manera la ciutadania. Per tant, el codi ètic per nosaltres és el pilar del CLC. Doncs una mica el que hem anat dient, protegir sobretot els drets dels ciutadans i també ens dona més reputació, o sigui, cada vegada que qualsevol institució, qualsevol organisme, qualsevol professió que es basa en uns valors i unes normatives ètiques i deontològiques fa que la societat hi confiï i ens dona molta més visibilitat. Ja per anar acabant la presentació, aquesta adhesió a un codi ètic, per tant, ens crearà sensació d'unitat potent, cooperació entre els logopedes, augmentar aquesta cohesió de col·lectiu que encara estem lluitant perquè això passi. Necessitem més cohesió encara. Per què? Perquè hi ha molts drets que hem de defensar i si no ho fem junts és molt difícil. Contribuir a aquest creixement de la professió i sobretot promoure la formació contínua i el desenvolupament professional dels logopedes, que això ajuda a la qualitat de la professió. Res més, només dir que per nosaltres és un orgull aquest dia, que per nosaltres és un regal de cara al que serà el 25 aniversari del CLC, per això està tan a propet, de fet és el regal que li fem en l'aniversari, per això aquest acte és tan important i per això hem decidit que, malgrat siguem poquets, ho veurà molta gent, és a dir, que serà un acte molt extensiu. D'acord? Doncs passo ja la paraula a Ara. Sí, jo volia dir-vos, us volia parlar una mica, 4 coses, però per presentar-vos la comissió, en definitiva, no tant el codi que ja es farà, com la comissió, perquè penso que aquestes comissions són comissions de treball internes del propi col·legi. Per tant, estan formades, com ha començat a dir la Mireia, per membres de la pròpia Junta. En aquest cas eren la Mireia, la Judit, que va estar-hi un temps, després vam canviar, la Benque, la Montserrat Costa, la Núria Oriol i jo mateixa. Llavors el gruix del comitè el treballàvem en aquesta comissió de la mà amb l'assessorament
dels serveis jurídics amb un Francesc sempre disposat, sempre a punt. És un plaer treballar amb el Francesc, si no, no haguéssim tingut el codi ètic. Amb quin propòsit? Doncs treballàvem dictant, perquè de fet no us penséssiu, les coses no surten perquè sí, diguem-ne, hi ha molt de treball al darrere. Ens proposàvem doncs que del col·legi sortís, com ha dit la Mireia, una cultura de reflexió ètica i de pràctica de l'excel·lència cap als col·legiats. Per això havíem de una mica dissenyar unes normes, una normativa que orientés, que digués com, no? Llavors, això és el que ens vam posar a fer i ho vam fer en dues línies. Primer, vam redactar el codi ètic del propi col·legi de logopedes, perquè vam dir, és bo, no? O sigui, a banda que les lleis et diuen que hi ha de ser. Però a més hem dit, doncs comencem a una mica a dir com ens hem de comportar nosaltres, que som els òrgans de govern i els treballadors i els proveïdors i tal, per dir una mica quin exemple és el que hem de donar, quines normatives hem de seguir dins d'aquest marc ètic. I vam redactar aquest codi ètic, que també, en fi, fàcil tampoc és. Va sortir acabat el 2018, i llavors ja teníem el gran repte de l'altre codi, el codi deontològic. Però no només això, o sigui, si parlem de que havíem de fomentar una ètica una cultura vol dir que amb una sola acció això no ho haguéssim pas aconseguit. El que va estar d'acord la Junta és a dir, doncs hem de fer un treball transversal, i això és el que hem intentat fer. Un treball transversal que, per tant, es reflectís en tot allò que a partir d'aquí ha fet el col·legi. I us dic algunes tasques concretes perquè ens fem idea, no? Per exemple, crear el portal ètic dintre de la web, perquè s'externalitzés aquesta visió de la web del col·legi parla també d'ètica, i en allà hi trobareu, hi posem documents d'interès, bibliografia, notícies, etc. Vam dissenyar els processos i els procediments que calien per assessorar a la Junta, per protegir els usuaris de les pràctiques i els propis logopedes de l'intrusisme, que això també va ser laboriós, és a dir, els circuits, els responsables. Vam voler també que tot aquest tema es reflectís en la formació continuada, amb la qual també vam haver de refer protocols, estar molt atents que les propostes formatives que se'ns feien atenguessin aquesta mirada, que quan havíem de fer els documents per l'acreditació, en allà també es reflectís que hi havia aquesta mirada, i tot això, per tant, és una feina que s'ha anat fent. Hem intentat divulgar també aquest esperit amb alguna conferència, alguna sessió, i poso, per exemple, ens van venir de l'Associació del Dret a Morir Dignament quan es va aprovar la llei d'eutanàsia, per tal que els nostres col·legiats pensessin que estem aquí també pensant en aquestes coses. Vam fer un monogràfic a la revista, la número 35 si no m'equivoco, perquè també s'externalitzés aquesta voluntat. I finalment, amb tot això, a més, anàvem redactant el codi deontològic. En aquest codi, dir-vos només que s'han refet els continguts, però que s'ha mantingut l'esperit que hi havia de base, però s'ha actualitzat el llenguatge, hem inclòs conceptes nous com la confidencialitat i el tractament de dades, que en l'altre això passava desapercebut. Hem parlat de l'ús de les TIC i de la teleassistència, que en l'altre això tampoc no hi era. Hem parlat de les obligacions en docència i en recerca, amb idea d'animar a que aquest camí també es recorreguessin els logopedes. Hem inclòs fins i tot pràctiques amb respecte al medi ambient, que això tampoc no existia. Per tant, és incorporar coses respectant l'eix que ja hi havia, incorporem i actualitzem aquest codi perquè sigui útil, en definitiva, perquè sigui útil. Bé, doncs jo volia posar en valor aquesta feina, per això el rotllo. Té valor aquesta feina que l'ha fet la comissió. Vull agrair el suport de la Junta de Govern perquè en cap moment van posar pals a les rodes. Tot allò que se'ls va presentar van recolzar. També vull donar les gràcies aquí, encara que no hi són, als revisors del Codi Ètic, senyor Jaume Motos, la Cori Casanova,
la Diana Grandi, l'Ester Busquets i el Pablo Hernando. Les seves opinions per nosaltres tenien un gran valor, per tant, gràcies. I gràcies a vosaltres perquè esteu aquí donant-hi també valor. I ja està. Ets aquí. Molt bé. En primer lloc, donar-vos les gràcies. Hem fet moltes falagos, que no cal. És un plaer sempre treballar amb el col·legi. Fa molts anys que, juntament amb en Sergi Ximenos, que és el soci, en Sergi Ximenos va estar, és a dir, no va poder estar el dia de la constitució del col·legi precisament perquè es casava. Per tant, sempre se'n recordarà del dia en què es va constituir el col·legi. Llavors jo m'he anat incorporant des de fa molts anys i aquí estic. Per tant, gràcies i és un plaer estar amb vosaltres. Una mica la idea d'aquest apartat seria donar l'èmfasi en el que és el codi deontològic dins del marc jurídic, no? Perquè algú pot pensar, no, el codi deontològic està parlant dels principis i està com al marge del que seria l'aplicació jurídica d'aquests principis. I no, precisament no és així. Està totalment vinculat. Com deia la Mireia, és el pilar, evidentment és el pilar de la professió perquè és el que marca quins són els principis en l'actuació de la professió i dels professionals, no només de cara als pacients, sinó als companys i a la societat en general. Per tant, la importància és màxima. La deontologia és una característica singular dels col·legis professionals. Està estrictament vinculada a l'exercici d'una professió titulada, com és en aquest cas la logopèdia. No ho trobarem en un altre àmbit. I per això, a qui es dota d'aquesta capacitat per establir aquesta deontologia és en els col·legis professionals. Els col·legis professionals que incorporen aquells professionals en un àmbit determinat, en aquest cas en els logopedes, que per poder exercir han d'estar col·legiats, com és el nostre cas. És molt important recordar sempre que en el cas aquí a Catalunya l'adscripció al col·legi de logopedes per exercir la logopèdia és obligatòria. Per tant, aquesta força encara la té molt més el col·legi per establir aquests principis deontològics que seran d'aplicació a l'exercici professional de tots els logopedes que treballin a Catalunya. La deontologia professional, venint, diríem, d'aquest origen, la llei, tant estatal com catalana en matèria de col·legis professionals, estableix com una de les funcions públiques atribuïdes expressament als col·legis, per tant, en aquest cas els col·legis estan exercint d'administració pública, és la deontologia professional. Per tant, la llei estatal, que és de la 74, i la llei catalana del 2006, atribueixen als col·legis professionals aquesta funció. I aquesta funció, quina finalitat té d'atribuir-li als col·legis professionals? Com deia, qui coneix millor la professió que els col·legis professionals de la pròpia professió? Ningú. Per tant, qui té més sentit que estableixi aquests principis deontològics a l'hora de l'exercici de la professió? Llavors, també s'està pensant, com deia, en l'interès general i en la protecció dels consumidors i usuaris, en el vostre cas, dels pacients dels logopedes. Llavors, per això és aquesta funció tan essencial que l'administració diu: vosaltres, col·legis, ocupeu-vos-en. I com s'ocupa el col·legi? A través d'un codi deontològic, a través d'aquest establiment d'aquestes normes. La llei estableix aquesta funció, però la llei també diu, li diu en el professional logopeda, en el professional que exerceix la professió, has de complir les normes deontològiques. L'article 6 de la Llei Catalana de Col·legis obliguen els professionals a exercir complint aquestes normes deontològiques. Per tant, és una norma d'obligat compliment. Una altra cosa serà què passa si la incomplim i quines conseqüències té. Això ja és un altre tema que ve vinculat a través dels estatuts. Però, principi bàsic, té caràcter normatiu. I el fet que tingui caràcter normatiu vol dir que regirà per un principi que és el de tipicitat, és a dir, està regulat a la llei
que hi ha d'haver aquest codi i en els estatuts també s'estableix, de legalitat, per tant, hi ha d'haver-hi una aprovació, hi ha d'haver-hi un cert formalisme en fer-ho, i després de publicitat. És molt important el que comentàveu, no? El que volem és que la gent, que és a dir, els professionals coneguin, que tothom conegui el codi. No només és que ho vulguem, sinó que és obligatori, és un deure, és una obligació la publicitat. De fet, la llei de col·legis estatal i la llei de col·legis catalana estableix l'obligació de publicar els codis ontològics a la pàgina web. No només pels professionals, sinó també per als pacients o per als consumidors i usuaris que puguin saber quines són les normes deontològiques que heu de seguir en el vostre exercici professional. I una altra cosa important, el fet que això estigui regulat a la llei i que t'obligui a les professionals estableix una qüestió molt important, que és que el Codi de Deontologia del CLC és d'aplicació a tots els professionals logopedes que exerceixen a Catalunya, col·legiats i no col·legiats també. Precisament per això. Per tant, fixeu-vos la importància que té des del punt de vista deontològic l'aplicació d'aquest codi que ara recentment vàreu aprovar. Molt bé, des del punt de vista jurídic tenim la norma que habilita els col·legis. Com que la norma habilita els col·legis, la responsabilitat també dels col·legis de tenir actualitzat aquest codi deontològic. És en virtut d'aquesta obligació que el col·legi diu anem a revisar el codi del 2003, si no m'equivoco, i el posem al dia, incorporant totes aquelles qüestions que fa 20 anys no tenien una transcendència, però ara la tenen i són molt importants. És a dir, fa 20 anys qui pensava que podíem fer una consulta telemàtica. És a dir, no estava previst, ni molt menys, ningú se li passava pel cap. Ara sí, i per tant això ho incorporem. Com deia, dins del marc d'aquesta obligació, la normativa deontològica s'entén dins del que es coneix com l'autoregulació. És a dir, és el propi col·legi qui decideix com s'autoregula, com estableix aquests principis i com els plasma en un codi deontològic. Hi ha tot un procediment intern, que és el que explica la Núria, que acaba amb un procés en el qual s'aprova a través de l'Assemblea General del 31 de març d'enguany, que es va aprovar aquest codi. Per tant, també amb la participació de tot el col·lectiu. I com comentava, és a dir, és d'obligat compliment el codi? Sí. Què passa si algú l'infringeix? Doncs no passa res, no passaria res si no tinguéssim uns estatuts que el que fan és normativitzar, preveure quines són les infraccions i les sancions que van vinculades en aquestes infraccions relatives a la deontologia professional. En els estatuts hi ha un article que es considera com a infracció greu la vulneració de la normativa en matèria deontològica. Però, de fet, si llegiu totes les infraccions, de totes es desprèn que parlar malament d'un company o no atendre correctament. Hi ha certes d'aquestes infraccions que pròpiament deriven de l'incompliment dels principis deontològics i, per tant, del codi deontològic. Sense uns estatuts que ho regulin, no podrem, diríem, sancionar aquelles infraccions del codi deontològic. Nosaltres aquí al col·legi tenim uns estatuts que vinculen directament en aquest codi, en la normativa deontològica que aprovi el col·legi i, per tant, tenim les eines per, 1, defensar el codi, 2, fer-lo complir, fer-lo conèixer, que tothom sàpiga que no és allò que han decidit que siguin aquests els principis. No. Són els principis que ens dotem i com a comunitat de logopedes assumim com a propis i apliquem. Sabem del cert que si en algun moment es produeix una infracció d'aquests principis, a través dels estatuts i del procediment, doncs es podria sancionar. Per tant, una miqueta aquesta la idea que sí, és un pilar, però no només per convicció, sinó també per aplicació directa de la llei que ens obliga a tenir-ho, a aplicar-ho, a conèixer-ho i
a fer-ho servir. Moltes gràcies. És el meu torn. Després d'aquesta aproximació al triònim de dret, deontologia, ètica i passar a la presentació del llibre del doctor José Francisco Cervera, m'agradaria posar un exemple. Imaginem-nos una persona que té ELA i que se'n va al metge, sabem, o gairebé tothom que estem aquí sabem que té un pronòstic devastador pel que fa a la parla i pel que fa a la devolució. És una malaltia greu que compromet molt tots aquests aspectes. Actualment les guies clíniques recomanen que es posi una PEC, que és una alimentació directament a l'estómac, abans que la persona s'aprimi o perdi molt la capacitat per menjar, abans que no estigui la devolució massa deteriorada. Imaginem-nos que aquesta persona va al metge i ens trobem amb un metge que li diu a la logopeda: vés també a visitar en aquesta persona perquè necessitarem un acompanyament per anar pensant en posar la PEC quan sigui necessari, anar preparant les coses que fem amb les persones que tenen malalties neurodegeneratives, que a vegades anem preparant amb tranquil·litat el terreny. Imaginem-nos que aquest metge és el que en diem a vegades col·loquialment provida. Per ell la vida és molt important, ens ve donada i per tant no en podem disposar, sinó que haurem d'anar fent el que calgui i lluitar molt perquè aquesta persona pugui tirar endavant i per tant col·locar aquesta PEC. Ara bé, aquesta senyora té unes voluntats anticipades. Aquesta senyora té unes voluntats anticipades que ens diuen que ella no vol posar-se una PEC. Clar, el conflicte està servit. Tenim un metge que per la seva moral, no per la seva ètica, per la seva moral no pot potser respectar aquesta decisió, que per altra banda la senyora té tot el dret, perquè és un dret, de rebutjar un tractament. La logopeda en aquest sentit no té cap conflicte a nivell moral, perquè per ella no hi ha, s'ha de respectar la voluntat de la pacient i amb ella no li suposa cap conflicte. El que sí que té és un conflicte jeràrquic amb el metge. Actualment, per això, tenim la sort de l'objecció de consciència. Aquest metge es pot acollir a l'objecció de consciència i tenim el problema resolt. Qualsevol altre metge pot fer aquesta tasca d'acompanyament en la malaltia neurodegenerativa d'aquesta persona. Això que jo he explicat ara, aquest cas, penso que tots el tenim bastant clar en la clínica. Per què? Perquè hi ha hagut molt debat ètic. N'hem parlat molt i per tant ja hi ha unes maneres d'abordar aquesta qüestió. Posem per cas també amb l'eutanàsia. Amb l'eutanàsia fa 2 anys i escaig, sí, no em vull equivocar, si un pacient demanava l'eutanàsia, posaven un compromís en el metge, perquè és que no era legal. Per tant, hi havia un altre conflicte ètic important aquí. Amb això què vull dir? Que és gràcies al debat ètic que podem fer canviar les lleis. Les lleis ens ajuden a regular, però és el debat ètic el que ens ajuda. Podem parlar des de moltes ètiques. Podem parlar des de l'ètica dels principis. Això ho coneixem tots. Beneficència, no maleficència, justícia, autonomia. Podem parlar des de l'ètica de la responsabilitat. O podem parlar des de l'ètica del cuidar. Ètiques n'hi ha moltes, no només n'hi ha una. Tenim el dret, tenim la deontologia i tenim l'ètica. Passa que l'ètica el que fa és qüestionar el que està establert. I jo sempre dic que l'ètica és la pregunta. És una pregunta que molesta, a vegades, que ens molesta, perquè qüestiona l'estatus quo, fa trontollar. I com que fa trontollar, estem en una zona d'inestabilitat. Però està clar que per caminar cap a l'excel·lència hem d'abordar aquest debat ètic en les qüestions que faci falta. I parlant d'excel·lència, potser m'agradaria que el doctor José Fran comencés a exposar el llibre de competències i habilidades professionals de logopeda. Moltes gràcies. No soy perfecte, no parlo català. Soy de Valencia, pero me expreso mejor en castellano, lo siento. Bueno, muchísimas gracias porque estáis
Te presento un poco. Ah, sí, sí. Bueno, tenim la sort de tenir doncs, el José Francisco Cervera. És un logopeda de cap a peus, o sigui, de les logopedes que conec amb més... no sé, tens un poder, no?, de sentir-te logopeda molt important, l'estimes molt, la logopèdia, i has lluitat molt per la logopèdia. Llavors, ell es va habilitar en el CLT, com que va ser el primer col·legi, després et vas habilitar a València, però és vicedegà de logopèdia a la Facultat de Psicologia i Ciències de la Salut, Universitat Catòlica de València, és professor titular, 30 anys d'experiència clínica, això és molt important perquè moltes vegades dins de la universitat doncs, podem tenir gent que està com molt lluny, no?, de l'experiència amb els pacients, i jo crec que tu això ho has combinat, ho has brodat i ho has viscut molt de prop. I saps de què parles en el teu llibre, evidentment, perquè has fet com docent, que has vist des de les institucions, has estat a la docència i has estat a la clínica. Exdegà del Col·legi de Logopedes de València, és on ens vam conèixer. Estàvem junts en el Consejo i sempre les seves aportacions han estat intel·ligents, han estat atrevides, no tens pors i dius tot el que penses. I llavors és una persona èticament molt respectada. Actualment president de la Conferència de Degans. De turno. Presidente de turno. I moltes nombroses publicacions, has publicat també molt i jo crec que tothom et coneix, t'estic presentant, però tothom ja sap qui és el José Francisco Cervera. Pues muchas gracias. Son amigos, somos amigos y estoy encantado de estar aquí. Siempre he admirado el Colegio de Logopedas de Cataluña. Habéis sido los referentes en España de la logopedia, de la organización profesional. Pues estamos agradecidos. Y yo particularmente por las relaciones que he hecho con todos vosotros, con muchos de los que estáis aquí. Ha sido un placer estar estos años en contacto y reflexionando, qué putada, esto se acaba. Porque nos va quedando poco tiempo. Bueno, la primera... Yo no he venido a hablar de mi libro, lo que quería es hablar del siguiente, que es el que más me gusta. La primera vez que Bueno, este es un libro por encargo, tal cual. O sea, me dijeron, oye, ¿por qué no haces este libro? Y dije, no me interesa nada, adiós. Y me fui. Un año después nos lo volvieron a ofrecer y en ese espacio pasó una cosa. Pasó que una de Beatriz, la otra autora, ¿no? Los autores somos Amparo Igual, que estamos casados hace muchos años, y Beatriz Calabuch, que es una doctoranda, ¿no? Pues con Beatriz, ella tenía que hacer el TFM y vino y dijo, bueno, ¿qué hacemos? Bueno, pues no sé, y me echó un gancho sobre este tema, ¿no? Y surgió una pregunta. Y os la voy a hacer a vosotros y me decís si es verdadera o falsa la respuesta, ¿vale? La pregunta es, mismo paciente, mismo tratamiento, distinto logopeda, igual a mismo resultado. ¿Verdadero o falso? El mismo paciente, el mismo tratamiento, distinto logopeda, mismo resultado. Porque lo que hace Nuria y lo que hace Nuria, pues es lo mismo, ¿no? Todo el mundo contesta no. Esta pregunta fuimos tirando del hilo y qué piensan los profesionales sobre esto, y qué piensan las familias sobre esto, y qué piensan los propios pacientes, adultos y niños, sobre esto, ¿no? La respuesta fue evidente, no. La relación, bueno, hablemos ya directo, ¿no? La relación terapéutica que se establece con el paciente es una parte muy importante del tratamiento. Yo no creo, en psicología esto se ha tratado más que en logopedia, y hay autores que dicen el terapeuta es la terapia. Yo no creo esto.
No creo esto en nuestra profesión. Porque en nuestra profesión, al final, trabajamos con gente que tiene lesiones, tiene enfermedades, tiene trastornos neurobiológicos y esto requiere otra respuesta que no solo este acompañamiento, que es fundamental, pero que en muchos casos no es lo único, ¿vale? Yo distinguiría dos casos, ¿no? El caso de paciente que se va a recuperar, paciente que va a normalizar su situación, y el paciente que nunca normalizará su situación porque no es posible físicamente. El trabajo del logopeda en uno y en otro a mí me parece diferente. Los recursos que moviliza un tratamiento donde la normalización es posible, donde el trabajo del logopeda es técnico, es crucial, es fino y, bueno, pues eso es una cosa. Y otra cosa es el paciente que vamos a trabajar por mejorar su calidad de vida, no vamos a recuperar sus funciones totalmente, no habrá una rehabilitación total y el paciente va a tener que poner mucho de sí. En el primer caso, el logopeda va a poner toda su ciencia, toda su técnica y bueno, la cantidad de recursos que pondrá el paciente quizás es menor. En el otro caso, bueno, vamos a necesitar que el paciente ponga más recursos. En medio aparece otro concepto, que es el concepto de los modelos clínicos de atención al paciente, que han cambiado y han cambiado en la ley. Es decir, la ley de autonomía del paciente habla de los modelos centrados en el paciente. Un famoso neuropediatra en Valencia, en una conversación informal, me decía: joder, es que ahora además hay que escuchar al paciente, ¿no? O sea, yo decía, sí, tío, es que eres neuropediatra, estás tratando a TEA, estás tratando a cosas que no van a desaparecer, además hay que atender al paciente, ¿no? Hay que hablar con el paciente. Es que el modelo ha cambiado, es que la sociedad ha cambiado. Es que hemos perdido, como profesionales terapeutas, ese estatus inviolable, esa palabra de clínico, y ya está, yo te lo digo, tú obedeces. Esto no es así, ya. No es así, y gracias a Dios, en una sociedad democrática, en una sociedad donde tenemos derechos y los conocemos. Y queremos que nos hablen, que nos traten, queremos que nos traten bien, con unos principios éticos, y esto ha cambiado. Y esto requiere un cambio de paradigma, incluso en la formación. Estamos trabajando, este estudio del que estaba hablando, que empezamos con Beatriz, se ha convertido en un estudio mucho más complejo, actualmente es la tesis doctoral de Beatriz, y bueno, pues este cambio de paradigma requiere de estas habilidades terapéuticas, que son, al final de cuentas, es cómo tratamos a los pacientes, cómo nos relacionamos humanamente con ellos, cómo pactamos, cómo hacemos ese pacto terapéutico, ese acuerdo, y cómo los acompañamos para que los tratamientos den resultado. Porque nuestros tratamientos siempre dependen de ellos. Nunca administramos tratamientos en el que el paciente está, eso ya quisieran algunos, ¿no? Yo voy a la sesión, pago, tú hazme y yo mejoro. Y resulta que no es así, que ahí estás tú con toda tu ciencia, pero que al final necesitas que tu paciente haga cosas, y en ese trato, ahí es donde desplegamos estas habilidades terapéuticas, que si son habilidades no son innatas, aunque algunos lo tengan más fácil que otros. Si son habilidades, se entrenan. Ese es nuestro trabajo, que hemos acabado ya, estamos procesando los datos. Bueno, primero fue definir qué era eso. He intentado explicarlo, lo he hecho mal, pero lo he intentado explicar, y cuáles son esas habilidades terapéuticas.
Claro, empezamos a estudiar, cuando esto nos empezó a interesar, cuáles son esas. Vale, la ensalada terminológica y conceptual es brutal. Tú empiezas a leer, bueno, por citar cosas que hayan escrito para logopedia, la Zúñiga en España, ¿no? O, bueno, desde Rogers y esta gente, y empiezas a leer cosas sobre habilidades, y es todo un cacao, un lío. O sea, sí, empatía, ya está. Todo el mundo habla de la empatía, pero dime más cosas, ¿no? Empezamos a estudiar esto y lo que vimos es que era una confusión terminológica, y luego que, bueno, las habilidades del sanitario son habilidades de comunicación. Nosotros pasamos más tiempo, con la cantidad de tiempo que pasamos con los pacientes. Yo me acuerdo cuando estaba en activo, pero si había niños que hablaban más como yo que mi propio hijo. Había niños con los que yo pasaba más tiempo con mi hijo, ¿no? Entonces, estas habilidades terapéuticas tuvimos que ordenarlas en nuestro mapa mental, ¿no? Y al final dijimos, mira, 5 habilidades terapéuticas: empatizar, reforzar, bueno, motivar, os las miráis, dar respuesta al error, como esta corrección, y comunicación. Son las 5 habilidades que efectivamente hay susceptibles de encuadrar a otras, ¿no? Otras más pequeñas que estarían ahí dentro. Este fue nuestro primer trabajo. Bueno, organizarnos, es decir, como logopedas, vale, no somos médicos, tampoco somos psicólogos, ni queremos serlo, ni somos esto, somos logopedas. ¿Qué hacemos con nuestros pacientes y qué habilidades tendríamos que desarrollar? Bueno, esta es nuestra propuesta, pero como dice Beatriz, es una propuesta valiente, porque la hemos organizado. Tú lees otras propuestas y están muy, muy desorganizadas. Bueno, algunas personas habéis participado en el proceso de validación, el Delphi de validación de este constructo, de estas habilidades, y esto está todavía en marcha y por publicar. Y el siguiente paso que hemos hecho es, vale, si son habilidades hay que entrenarlas, y tenemos estudiantes allí en nuestra facultad, y hemos hecho eso. Hemos hecho un programa de entrenamiento de habilidades terapéuticas, bastante complejo, bastante costoso, y bueno, tenemos resultados, ¿no? Y a mí hay uno que estaba repasando ahora en el hotel, no lo he traído porque PowerPoint y tal, pero era muy interesante, ¿no? Había, cuando les preguntabas a los estudiantes, pero ¿tú te crees capacitado para desarrollar esta relación terapéutica con tus pacientes, ¿no? Y bueno, pues uno estaba a la media y por abajo la distribución. Había una gente que del 0 a 10 estaba en el 3, o sea, es decir, no se sienten capaces, ¿no? Con el cambio en el entrenamiento, boom, la distribución había subido y todo el mundo, decir, bueno, vale, no sé si será verdad, no sé si se habrán adquirido esas habilidades, pero pensar que las tienes es mejor pensar que no las tienes. Y haber sido entrenado en de qué va esto, de qué va la empatía, cómo puedes reforzar una cosa y cómo puedes no reforzarla, y cómo puedes motivar a un niño y a un adulto diferente, porque no se motiva igual a un niño. Recuerdo, en el libro hemos puesto muchos ejemplos. Hay uno muy chulo y dice, es que odiaba la vocecita de la logopeda que me decía, muy bien, muy bien. Yo había dicho casa, y de casa la tía esta montaba, claro, esto no era motivante, era todo lo contrario, ¿no? Es decir, entonces, bueno, esto se reflexiona y pensamos que incluso puede entrenarse. Algunas cosas quizás no. Bueno, ya está, en el libro hemos aprendido muchas cosas, hemos aprendido el primer capítulo va sobre las competencias y las atribuciones. Esa palabra yo no la conocía, pero es que los logopedas hablamos de competencias. Los abogados hablan de atribuciones. Una cosa es para lo que eres competente y otra cosa es la atribución legal que te concede tu Estado. Porque las atribuciones no es porque tú lo vales, como el Sunsil de L'Oréal, no, es porque te permite. Hemos aprendido eso. La parte de ética y de ontología de
estando aquí está Nuria, yo no quiero hablar de eso porque ella sabe mucho, pero me ha gustado, tú me preguntaste un día, ¿qué te gusta más de tu libro? El capítulo 6. El capítulo 6 que habla sobre esto de los escenarios éticos, hay varios escenarios éticos. Tú has hablado de la ética de los momentos clave de la vida, ¿no? La ética del final de la vida y la ética del compromiso de la vida. Yo creo que el principal problema, lo diré de otra manera, creo que los logopedas podemos hacer daño iatrogénico, muchísimo, y no solo por manipular laringes, no. El principal daño iatrogénico que podemos hacer a un paciente es hacerle perder el tiempo. Administrar tratamientos que la persona tiene esperanza, la persona quiere lo que en el libro llamamos cambios significativos en mi vida, hacer cosas que resulten, que sirvan para algo. ¿Vale? El principal, a mi modo de ver, uno de los principales daños iatrogénicos que podemos hacer es administrar tratamientos sin ton ni son. Tratamientos que no consigan cambiar algo en la vida, cambios significativos en la vida. De hecho, una de las cosas de excelencia, ¿no? El modelo de excelencia que proponemos en el libro tiene 3 niveles. El primer nivel es el nivel básico, que es el ser profesional. Yo cuando voy a un médico lo que quiero es que me cure y creo que este tipo sepa todo lo que tiene que saber y sea competente profesionalmente. No espero que haya varios niveles de competencia. Espero que el profesional sea competente desde el punto de vista de la eficacia y de la efectividad del tratamiento. ¿Vale? Espero que me administren tratamientos eficaces y eficaces. ¿Vale? El segundo nivel, probablemente en esa escalera de la excelencia, lo da la experiencia, lo da la formación continuada y te hace eficiente. Te hace que consigas los mismos resultados con menos tiempo, con menos esfuerzo, con menos trabajo. Es un segundo nivel. Probablemente no solo el paso del tiempo, ni mucho menos, pero probablemente para llegar a ser eficiente necesitas rodaje. ¿Vale? Y el tercer nivel, que es el nivel que proponemos de la excelencia, es cuando el profesional incorpora la reflexión ética, la reflexión democrática y es, lo puedo decir muy fácilmente, es un tipo del que te puedes fiar. ¿Vale? No es solo un tipo que sabe administrar tratamientos y además lo hace bien, lo hace en poco tiempo, sin hacer tonterías, sino además puedo confiar en él porque ese es el profesional excelente, porque tiene un comportamiento ético que si él me propone esto es porque me fío de él, ¿no? Este nivel de reflexión ética que nos hace excelentes, por supuesto, además de... Bueno, de eso va este libro, pero yo creo que esto es solo parte de la cosa. Yo creo que estas es las habilidades del trato, las habilidades terapéuticas, las habilidades que nos permiten relacionarnos para que nuestros tratamientos funcionen, ya que nuestros tratamientos requieren esa colaboración, requieren esa... simplemente por el tiempo lo sabemos. Pero solo con esto no somos buenos profesionales. Yo creo que falta la otra pata de este banco, que es el razonamiento clínico. Es decir, es ese concepto que se llama toma de decisiones, razonamiento clínico, toma de decisiones. Toma de decisiones tradicionalmente se ha dicho en el diagnóstico y en la terapéutica, que al final es, pero ¿qué le pasa a este paciente? Y crítico significa crucial. ¿Dónde está esa llave, ese punto, ese toque, que si lo tocamos, algo puede cambiar? Y esto, aquí voy a decir otra cosa inconveniente políticamente, no nos lo va a dar la práctica
basada en la evidencia. La investigación que se hace para la aplicación profesional es una auténtica porquería. O sea, la investigación que se está haciendo, primero, es mala. O del grueso que hay, la investigación no pasa los filtros de calidad. Y esto lo sabemos los que hacemos investigación y sabemos cómo valorar un trabajo, un paper, ¿no? Es decir, la investigación que se hace en nuestro campo, vale, por supuesto hay investigación excelente, pero hay mucha investigación que no resuelve nada, que no proporciona las claves que un terapeuta necesita. Pero no quiero decir que lo contrario sea mejor, por supuesto. A ver, al final tú estás delante de un paciente y tienes que, por supuesto, saber todo lo que está lex artis ad hoc, porque eso sí que el principio jurídico del lex artis ad hoc sí que te lo van a pedir. Tú tienes que hacer las cosas como se sabe que hay que hacer en esta situación, ¿vale? Pero aún así, ¿qué me falta? Me falta ese razonamiento clínico. ¿Qué es lo que tengo que hacer con esta persona, justo esta persona? Y en los papers esa persona no está, porque los papers hablan de la media y tu paciente, dalo por sentado, no es el de la media, es otro, ¿vale? Porque además en la media, para hacer ese paper, han limpiado de variables, han eliminado esa variable y se han quedado con las variables que interesaba. Y luego resulta que tu paciente está manchado de todas las variables que el paper había despejado, ¿vale? Y una variable como motivación en un paciente o como estatus social del paciente o medios económicos del paciente puede hacer... ¿vale? Pues ese razonamiento clínico que es, ¿qué hago? ¿Cuál es el elemento crucial? En este paciente, en este momento, ese razonamiento clínico creo que es algo que, bueno, en otras profesiones está un poquito más trabajado y es el libro en el que estamos trabajando ahora, razonamiento clínico en logopedia, pero es un verbo transitivo, funciona como un verbo transitivo. No podemos hablar de razonamiento clínico en general, tendremos que hablar de razonamiento clínico en disfagia o de razonamiento clínico en trastornos fonológicos o tal, cómo tomamos decisiones, las mejores decisiones, en cada caso, y cuáles son los elementos cruciales, críticos, para que los tratamientos funcionen. Entonces, la combinación de ese logopeda con un razonamiento clínico bien construido, y más un logopeda que tiene las habilidades terapéuticas necesarias para que el paciente avance, se enrole ahí, pues yo creo que ahí podemos estar. ¿Ya está?